Tots som nòmades per naturalesa. Necessitem moure'ns. Fixa't en el que t'envolta. L'univers, el sol, els planetes, els rius... no paren de moure's. Amb tot el món que hi ha, és molt agosarat que decidim quedar-nos quiets. Som nòmades. Vine aquest mes a provar-los i podràs guanyar un Renault Captur. Espai patrocinat per... Renault, Grup Auser, Izquierdo Gacesa. Benvinguts al darrer programa que estem dedicant a seguir fil per randa l'actualitat d'aquesta edició del Festival de Jazz. I és que aquesta música ja fa anys que ha esdevingut un dels principals vaixells insígnia de Terrassa. És ben cert que el jazz hi batega durant tot l'any, però és durant el festival que concentra la major activitat artística i mediàtica. Si ens acompanyeu, tot seguit reviurem alguns dels moments màgics de la segona setmana de l'edició d'enguany. El guitarrista i compositor californià Nels Klein va presentar a la nova JazzCava el seu sisè disc, Macroscope. Klein és un músic molt camaleònic, tant ens el podem trobar tocant jazz com rock alternatiu, com fins i tot punk. De fet, la prestigiosa revista Jazz Time l'ha qualificat molt encertadament com el guitarrista més perillós del món pel seu caràcter musical, audaç i molt imprevisible. Però malgrat la seva perillositat, Nels Klein és molt valorat també com a músic acompanyant. En aquest sentit, hi ha una dada ben eloqüent. Ha participat en gairebé 150 discos dels estils més diversos. Thank you.
Un dels grans encants del jazz és que es tracta d'una música molt elàstica, molt dúctil. Això fa que es pugui fusionar molt bé amb d'altres estils. Doncs bé, un dels plats forts del festival d'enguany era el concert de Mulato Astacte, un veritable pioner del que s'ha conegut com a etnojazz. Pianista, percussionista i vibrafonista, Astacte ens proposa una mescla molt interessant que serpenteja entre diversos estils, com ara el jazz, la música d'arrel africana, el funk i els colors llatins. Nascut a Etiòpia, és un gran ambaixador del seu país. De fet, del seu últim disc, Sketches of Ethiopia, és una clara reivindicació de la música de la Banya d'Àfrica. A la Jazz Cava hi va oferir un gran concert que sonava així. Thanks so much. Really great to be back in Barcelona again. We love your audience. We love you so much. Thank you. So we're starting with piece I call Noel, and we're featuring Mr. James on the saxophone. Thank you. Thank you.
El pianista Gerard Nieto ha aconseguit convertir una big band amateur en una orquestra professional de molt nivell, la Big Band del Maresme. Amb 17 músics dalt de l'escenari, aquesta formació connecta d'allò més bé amb el públic gràcies al seu jazz fresc i vital. De fet, ells tenen una clara voluntat pedagògica i de difusió del jazz, fugint d'intel·lectualismes innecessaris. La seva, doncs, és una proposta potent, que encara es reforça més amb la contribució del cantant Xavi Garriga i del conegut saxo Bob Sands, un americà instal·lat a Madrid que ha compartit escenari amb músics de la talla de Paquito de Rivera o Lionel Hampton. Thank you.
Bé, doncs fins aquí aquests programes especials que hem volgut dedicar a fer un seguiment de l'edició d'enguany del Festival de Jazz a Terrassa, que ha tornat a convertir aquesta ciutat en el centre d'atenció de l'activitat musical del nostre país. Gràcies per la vostra atenció durant aquestes setmanes i a reveure. Espai patrocinat per Renault, Grup Auser, Izquierdo Gacesa. Tots som nòmades per naturalesa. Necessitem moure'ns. Fixa't en el que t'envolta. L'univers, el sol, els planetes, els rius... no paren de moure's. Amb tot el món que hi ha, és molt agosarat que decidim quedar-nos quiets. Som nòmades. Vine aquest mes a provar-los i podràs guanyar un Renault Captur.